no inaugurem cap plaça d'aparcament, però inaugurem un nit bus. Que Déu-n'hi-do. La festa major de Vallvidrera ja ha començat i enguany ho ha fet amb un pregó. Hem considerat que qualsevol festa major, amb una mica de cara i ulls, ha de tenir un pregoner. Llavors hem pensat que cada any farem de fer de pregoner a un veí, un prohom de Vallvidrera. Intentar fer una mica de poble, més que portar algun famós, alguna cosa així. L'escollit ha sigut el Vicenç Fonolleda, un llebrenc de tota la vida que va començar a anar a la festa major amb 7 anys. Aquí a Vallvidrera hi ha l'avantatge que tothom et coneix, i si dius alguna animalada no passa res, tot queda en família. Dóna satisfacció en el sentit de que simplement sóc un veí del poble. Això sí, gran, eh? I mira, ha viscut moltes festes majors, no? Exactament 63 anys de festes. És per això que el Vicenç ha aprofitat el pregó per explicar com ha evolucionat aquesta festa major. Quan gairebé no hi havia trànsit, les celebracions es feien a la plaça de Vallvidrera, però quan ell va començar a anar, ja s'havia traslladat a la plaça de Pep Ventura, on hi havia el casino del restaurant Montserrat. El seu enderrocament a finals dels anys 60 marcà un punt d'inflexió a la festa. Va ser enderrocar el casino per fer un bloc de pisos i a partir d'aquí desapareix. Pràcticament ja no hi ha festa major. O sigui que va ser important aconseguir un centre cívic, com va ser aquí, que era antic, ara tenim un que està bé, però al començar era un de xapa, de planxa, per això en deien la llauna. En el concurs de les paelles, alerta amb el culleretes. És aquell que es passeja paella per paella i diu que la vol provar. La nit ha acabat amb l'obra de teatre El sopar dels idiotes, a càrrec de la jove companyia Fontmontina de Comèdia.